Cap al segle XVI, la cisterna de la vall abastia Alcanar d'aigua procedent del riu Sénia. Tota aquella infraestructura encara existent es podrà visitar en el marc de les jornades europees del patrimoni que organitza la Mancomunitat de la Taula del Sénia. La que fa Alcanar el dia 5 de novembre serà una de les 10 activitats que s'organitzen al Montsià, d'un total de 33 en totes les terres del Sénia. Tindrem l'oportunitat d'iniciar aquesta activitat al pont i Molí de les Caixetes, que és on està la primera activitat que comença la derivació al riu Sénia cap al Alcanar, passant després i parlant, no, de lo que Alcanar se l'ha conegut com tota la vida com la séquia mare, no, que és la séquia que portava l'aigua al nostre poble, i com arribava a la cisterna del Vall, que és la cisterna que tenim aquí a fora de l'Ajuntament, no, que és la que pues, abastia d'aigua al nostre municipi. Un altre element que molts pobles han volgut destacar del seu patrimoni són les construccions de pedra en sec. Precisament enguany s'ha presentat una candidatura per declarar-la Patrimoni Immaterial de la Humanitat. La Mancomunitat de la Taula del Sénia ja fa uns anys va fer un inventari de pedra en sec de tots els 27 municipis que formen part de la Mancomunitat, i jo crec que ara és un bon moment, com si diguem, per traure del calaix aquest inventari que teníem fet i que fins al moment pues, no se li havia donat una utilitat. I bueno, pues, en molts dels municipis, a part de fer xerrades per conèixer aquest patrimoni de pedra en sec que tenen, pues, també se faran itineraris i rutes per conèixer aquest patrimoni popular, rural. Les activitats estan pensades per tots els públics i les inscripcions es poden fer a través de la web de la Taula del Sénia. La primera serà el 31 d'agost a Godall.